Jocs de fusta tradicionals, pintacares o inflables han omplert de famílies al Parc Maria Martori de Mont-roig del Camp. I és que petits i grans han gaudit d'aquest espai lúdic de la fira amb perfil eco, que inclou un inflable educatiu per ensenyar els infants a reciclar. Tenim un matí familiar pensat per a totes les edats. Tenim principalment un inflable de l'Agència de Residus de Catalunya, en el qual poden fer un petit joc de reciclatge, no només és inflable. També tenim el pintacares i finalment aquest any hem optat per un seguit de jocs tradicionals fets de fusta i material reciclat. També hem anat als inflables, que ha sigut molt xulo. Teníem que reciclar, que hi havia com uns papers a terra i hi havia uns contenidors i teníem que ficar les brosses al puesto que tocava, al contenidor que tocava. Vam venir l'any passat per primera vegada, ens va agradar molt, ens ho vam passar molt bé i aquest any ja estàvem buscant les activitats a veure si tornava a haver això, que ens va agradar molt, per poder repetir, i aquí estem. Doncs aquest matí passarem la matí aquí, que són jocs tradicionals i la veritat que n'hi ha molts que jo no els havia vist mai. Llavors a la tarda anirem a la fira. La idea és anar a les atraccions, veure tots els estants de la fira i si tot va bé ens quedarem a sopar i hasta que m'aguantin els nens. La fira ha programat activitats per a tots els públics, amb espais gastronòmics i expositors per promocionar els productes de proximitat, actuacions musicals, teatre o una trobada gegantera. El que s'ha hagut d'anul·lar, però, donat que s'havia activat el nivell 3 del Pla Alfa al municipi i presentava un elevat risc d'incendi, han estat les activitats relacionades amb el foc, concretament el castell de focs que s'havia de celebrar a la zona esportiva i el correfoc amb la colla de diables de Vandellòs.